Soc Carles Alberola i estem fent un curs d'interpretació que es diu Fer d'una mentida una veritat, que per a mi és una de les màximes del treball d'interpretació. A partir d'un relat, d'un fets, d'un text que ens és aliè, convertir per un instant allò en realitat davant del públic, viure en present el que els autors i autores han escrit, per tal que l'espectador visca aquesta sensació de que els estan parlant a ells directament.